Ara, el RAC ens permet fer correccions de les PAC online, podent enviar els resultats de les correccions directament als nostres estudiants, sense haver de descarregar-nos res al nostre ordinador. Per fer-ho, hem d'accedir al RAC i fer clic sobre l'opció de descarregar la PAC que volem avaluar. En aquesta pantalla ens apareix l'opció de corregir online. Fem clic sobre Corregeix. Se'ns obrirà una finestra amb el document de la PAC i un editor que ens permetrà realitzar algunes accions en el document, tals com comentar, tant en un punt concret del document, o bé comentar una àrea concreta o un text d'aquest document. Podem també utilitzar l'eina de llapis per ressaltar. Podem afegir text, ressaltar o tatxar. El sistema ens anirà guardant en tot moment els canvis que anem fent i podem tornar a recuperar el document ja comentat quan vulguem. Un cop hàgim revisat la totalitat del document, ja està llest per ser enviat al nostre estudiant. Fent clic a Envia a l'estudiant. El sistema ens diu que l'estudiant rebrà una còpia del document anotat en el RAC. Però, com veu aquest document l'estudiant? Per veure-ho, accedim de nou al RAC i fem clic sobre el RAC del nostre estudiant. En aquesta pantalla, l'estudiant trobarà que, per l'activitat 1, a l'apartat de comentaris, hi ha una icona en forma de clip. Fent clic a sobre, accedeix al document que el seu consultor ha avaluat. Només l'ha d'obrir per veure què li diu. Aquí el tenim. Ja pot veure l'estudiant els comentaris que li ha fet el seu consultor en la seva PAC. Esperem us sigui d'utilitat. Fins ara!